Sílvia. Vestida de verd i descalça, la Sílvia, natural i verge, s'alça. Què queda de l'amarga branca, dels troncs, dels arbres i la fusta blanca? Amb la saó de la fruita saciada, segles abans era selva sagrada i espessa, on la saviesa rajava satisfeta, nòmada, salvatge i selecta. Però ara, Sílvia, et queixes, erma i desolada. No hi ha remor que t'espanti, no hi ha ocell que et canti, no hi ha bosc que t'empari, no hi ha delta que et banyi, no hi ha frescor que et calci, no hi ha sol que et calmi. De sobte no hi ha res, Sílvia, esperança morta i extingida. Perquè sospires preocupada, el meu sanglot recorre un núvol gris i trist, barreja l'ànima amb la pluja disgustada i la teva aureola difusa s'apaga. Som terres de franc regirades, som corbes de sang intimidades, som memòries d'altre temps enyorades, som llengües vives callades. Per tu ho soc tot, Sílvia, cantem juntes el mateix cant al vent que tot s'ho importa, esperit i víctima d'una naturalesa somorta.